Què tal? Bon dia. A l'espera de canvis més generals, més substancials, a partir d'esta pròxima nit matinada i sobretot demà, ahir tinguérem ja un xicotet aperitiu amb eixes tronades que entraven per l'interior sud de València, deixaven pluges, tronades i fins i tot una miqueta de pedra, pluges, tronades que quedaven lluny de la Safor. Veurem a les imatges del Meteosat com entraven per l'interior de València, acabaven eixint per les zones del litoral on apenas deixaven precipitacions d'un o dos litres per metre quadrat i sobretot hem de fixar-nos en esta franja de núvols, en esta línia de núvols que marca la separació entre l'aire càlid i l'estabilitat que tenim aquests dies a la Comunitat Valenciana i una massa d'aire més freda que serà la que provocarà la instabilització de l'oratge de cara a les pròximes hores. Les pluges no massa importants, les tronades entraven per la zona de la vall de Cofrents d'Aiora, per la canal de Navarrés, deixant registres al voltant d'aixòs 3 litres per metre quadrat d'Aiora, i 6 d'Enguera, a la Ribera, quantitats entre 3 i 5 litres per metre quadrat, a l'Horta arribarem a aixòs 9 litres per metre quadrat de Catarroja o també de Massanassa, en punts de la costa, pluges entre 1 i 2 litres per metre quadrat a la Ribera. Així vam veure les precipitacions, les cortines, les tronades, però quedaven molt lluny de la Safor. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com en les últimes hores hem tingut pas de núvols mitjans i alts i haurem d'esperar a que aquests núvols una mica més actius que indiquen aquesta massa d'aire més freda acabi despenjant-se, acabi baixant de latitud i a partir d'aquesta pròxima nit matinada comença a donar un augment de la nuvolositat a bona part de la Comunitat Valenciana. Ara ho comentarem en les previsions. De moment, les temperatures mínimes continuen sent molt bascoses, continua costant molt dormir per la nit perquè en punts del litoral de Castelló les temperatures no han baixat en tota la nit dels 24 graus, però no han baixat dels 25, 26 o 27 graus al litoral de València i també d'Alacant. Temperatures molt altes també a l'Alcoià, 26 graus ha sigut la mínima que han tingut al Coll, i les temperatures més fresquetes entre els 15 i els 17, 18 o 19 graus. Així a la Safor, una nit de nou difícil de dormir, fruit de les altes temperatures i l'alta humitat relativa. 26 graus ha sigut la temperatura mínima de Gandia i d'Oliva, 25 la que hem tingut a Tavernes de la Vall d'Igna, 24 a Dors, 23 hem tingut a Ròtova i 22 a Barx, un ambient bascós que sembla que té les hores comptades perquè a partir de demà baixaran les temperatures i fins i tot podem parlar de precipitacions. Fem una breu pausa i ho comptem amb tot detall. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La situació meteorològica marcada, determinada pel canvi de posició de l'anticicló, que se recorden, aquests últims dies, aquestes últimes setmanes, s'allargava l'Atlàntic d'oest a est. Ara es situa una miqueta de nord a sud, impulsant-nos un vent més fred del nord de mestral, que afectarà especialment el nord de la península, però a les capes mitges de l'atmosfera impulsa també un embolsament d'aire fred que estopetarà en la cua d'este front de núvols. Demà, amb l'entrada de vents d'origen marítim, sembla que la pluja la tenim garantida. La pluja i la baixada de temperatures, perquè el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com tenim colors grocs a tot el nord de la península, colors també més clarets al centre, especialment al litoral mediterrani. Així a la Comunitat Valenciana estem entre la isoterma de 10 i de 15 graus, això comportarà una baixada de temperatures de fins a 5 graus, un ambient més fresc i esperem que més plujós. Veiem com pràcticament a tot el nord i nord-est de la península demà tindrem pluges, precipitacions, tronades localment intenses i acompanyades en algunes zones de pedra. Temperatures que en dificultat arribaran als 21-22 graus al nord de la península, 31 graus fresqueta a Madrid comparant-la amb els 40 graus de fa apenes uns dies, també 34 graus a Sevilla, entre les més altes de demà, i així al litoral mediterrani esperant que acabi consolidant-se aquesta entrada de vents de gregal que porti pluges, precipitacions i fins i tot també alguna tronada. Tindrem núvols
núvols pluja pràcticament des de primera hora del matí fins a migdia. Cal esperar que les pluges més intenses, les més generals, puguin registrar-se al centre i sud de València o al nord d'Alacant, on notarem l'entrada de vents de gregal. Els núvols es acompanyaran pràcticament des de primera hora del matí i està previst que les pluges guanyin consistència i comencin a descarregar ja amb certa intensitat en algunes zones cap a migdia. Més sol cap al nord, cap al sud, al nord bufarà el vent de mestral, ahir notarem ja la baixada de temperatures, i cap al sud el gregal es troba amb les ralades bètiques i per tant troba una barrera. És més difícil que aquestes zones es puguin registrar precipitacions. De vesprada, els núvols, la inestabilitat, avançaran una miqueta cap al nord i també cap al sud, amb ruixat i tronades que afectaran especialment el litoral, prelitoral, les comarques més centrals de València. Pot escapar-se algun ruixat també cap al nord, on es mantindrà el vent de mestral, cap al sud, on encara bufarà vent de gregal, amb temperatures més baixes. Demà, amb dificultat, les temperatures tocaran els 30 graus en algun observatori del sud de la comunitat. A la resta, temperatures a les zones més costaneres de 27-28 graus, a les comarques més centrals entre els 25 i els 27, i fins i tot temperatures que quedaran tocant els 20 graus a l'extrem nord de Castelló. Demà, el risc d'incendis forestals no és massa alt, hi haurà que anar molt en compte, tenir precaució, perquè aquestes tronades podrien donar algun llamp llatent i provocar algun incendi, però demà el risc d'incendis és baix mitjà a tota la comunitat valenciana. Dijous fins a migdia encara podem tindre ruixats, cel ben carregat de núvols en zones de litoral de la meitat sud de la comunitat. Sembla que cada migdia ja començaran a escampar els núvols. La mar es mantindrà alterada amb vents de gregal, especialment al litoral de València o del nord d'Alacant. Les temperatures podran començar a pujar ja a les zones més al nord, on bufarà el vent de mestral. I dissabte i diumenge, divendres i dissabte, volem dir, el vent es mantindrà de llevant, acumulant alguns núvols a les zones més costaneres. Les temperatures començaran a pujar, deixant de nou l'ambient una miqueta més bascós.